Aquest cine, jo calculo, perquè ja és dins l'època moderna, va entrar ja fa més o menys entre 180 anys, el que fa de temps, ja tota la seva estructura és forjada i feta tota a mà, no hi ha part mecànica, a part de perquè ara ja li han posat un motor, perquè vegin el funcionament sense la vista, i això ara funciona, i funciona ben igual que antes. És ben idèntic, no té cap truco ni té res, és ben igual que antes. Penso que està molt bé que estigui així com està, perquè aquesta placeta és un parc on hi va molt d'infants a jugar i el manco podran conèixer el que era una cine, perquè han desaparegut quasi totes del paisatge del manco de Porrera, jo no sé si de Mallorca en general també, però les cines en queden ben poques. El tema d'aquest patrimoni que qualcú considera menor, jo li dono bastanta d'importància. A mi no me preocupa tant la Seu, perquè no desapareixerà així com així, en canvi sí que me preocupa més a la millor un camí empedrat, una creu de terme, un pou públic o un molí, perquè aquests són molt més fràgils i no hi ha tanta sensibilitat com per grans monuments a l'hora de preservar-los i de protegir-los. La ruta número 2 continua envers el poble de Felanitx. Però de vers quilòmetre 3 o una cosa així aproximadament ens desviem per un camí rural, el camí de Betlem. Aquest camí torna a desviar cap al pou de Betlem, que està confrontant amb la possessió de l'Estepa. Jo aquí he estat a donar aigua a les vistes. Havia d'anar amb un pou i havia de dur la corda, perquè no n'hi havia. I tres aigua donava a les vistes. No és com ara, que hi anem amb el cotxe i anem amb el tractor. Però antes havia d'anar amb les vistes. I hi havia una hora de camí per anar-hi i una hora per tornar. Quan arribaves en el tros, les vistes ja estaven rebentades de caminar. Tenien poques ganes de fer feina. Quan mon pare se'n cuidava i jo anava qualque vegada, un dia hi vàrem entrar a dins, perquè un pagès de per allà va dir que hi havien tirat una pedra. I què feia aquella pedra? Aquella pedra tapava la vena. I nosaltres, mon pare va dir no, anirem i ho mirarem, venga la corda, i jo l'acompanyava perquè no volia que entrés tot sol. Va moure la pedra i més eixut, quasi hi havia pols. Però és per el que dèiem, si no haguessin fet els pous aquells moderns, que en varen fer, me penso que són 3 en aquell barri, i varen davallar el nivell de l'aigua, que ens hi vam de ple amb el ciutat, i res plus. La possessió dels Pagos té un casal impressionant amb una vista i una panoràmica que domina tota la part de Manacor, Felanitx i Felanitx, tota aquesta contrada. Té una vista extraordinària, la possessió dels Pagos. Ara tenir un pou artesà amb aigua és un lujo. Un temps, encara en l'hivern, se n'anaven a fora vila fent un clot per sembrar un arbre i els envestia l'aigua, segons on.